L'ambient familiar i les tecnologies han estat els protagonistes de la 6a edició de la Linkafesta. El Centre Cívic Jardins de la Pau ha acollit aquesta cita anual plena de propostes que conviden els més petits i les seves famílies a descobrir com utilitzar la tecnologia per fomentar la creativitat dels infants. És una jornada familiar en què apropem les tecnologies als més petits, però també en un àmbit familiar. La idea va sorgir en què veiem que les famílies amb els nanos, pràcticament l'ús que feien de les tecnologies era o molt en el món dels estudis o molt en el món de la feina, també en el món del joc, evidentment, però no estimulaven cap cosa creativa dintre dels propis nens. Els participants han gaudit de diferents instal·lacions interactives amb les que han pogut donar vida als seus dibuixos, passejar per un estany virtual o utilitzar uns cubs com a instruments musicals. També han jugat als videojocs fent servir elements quotidians com a ratolí o tocant una guitarra, mentre els més menuts han pogut posar a prova aplicacions per pintar amb tauletes tàctils. Diferents propostes amb les que els infants s'han mostrat molt contents. He vingut més tots els anys i està molt bé, és molt divertit. A mi m'agrada molt la de les guitarres perquè depèn de com tocaves les cordes, pujaves o baixaves. Me gustó la del videojuego porque era muy divertido, la de la ballena. Aquesta jornada ha estat marcada per l'èxit de participació. Els organitzadors han valorat molt positivament aquesta bona acollida i es plantegen ampliar les activitats de cara a properes edicions. Hi ha moltíssima més gent que l'any passat. L'any passat va haver-hi menys gent. Hem portat el mateix volum d'interaccions. Sí que és veritat que l'any passat també vam fer 6 instal·lacions, però pràcticament en una hora ja la gent que havia vingut ho havia fet tot, perquè havia vingut molta més gent. I avui, en el moment ve més gent, hi havia més de 100 persones interactuant a les 6 instal·lacions i estem molt contents. Jo crec que si va creixent també tindrem que anar augmentant el nombre d'instal·lacions. Així, un any més, els nens i nenes han pogut gaudir alhora que aprenien valors i estimulaven la seva creativitat, i tot en companyia de les seves famílies.